Tot va començar al 2008 amb un curs del CEFIRE anomenat Cicloturisme a la Mediterrània. Al curs vàrem descobrir el goig de conviure pedalejant a la natura. Això em va animar a elaborar un projecte educatiu sobre dues rodes on poder transmetre allò que realment m'apassionava. És un projecte sostenible on l'educació artística, tècnica, vial, mediambiental i emocional es fan presents damunt d'una bicicleta. La idea és senzilla, generar vincles i, sobretot, transmetre l'alegria de viure i l'amor a la vida. El projecte va ser un repte professional pel fet de relacionar la bicicleta amb l'assignatura de dibuix i es centra en 4 eixos: sostenibilitat, seguretat, salut i somriures. En ell, compartim i aprenem sentiments i emocions que ens apropen a nosaltres mateixos, a escoltar els nostres esperits inquiets, a respirar en boscos mil·lenaris, a ser ona en la mar, a fluir com l'aigua al riu, a crear poemes senzills, a dibuixar arbres amb tinta xina posant tots els sentits, a observar i composar fotografies de l'univers des de diferents estels, a interpretar cartografies on descobrim paradisos que per pròxims no deixen de ser espectaculars, a llegir el camí al mateix camí i, el més important, a ser un mateix i al mateix temps no ser ningú sense ser amb els demés. Un dels aspectes més innovadors i originals és la gincana que fem amb l'alumnat de batxillerat per descobrir l'arquitectura del Centre Històric de València. Amb aquesta activitat fomentem l'ús de la bici tant en els futurs desplaçaments diaris a la universitat com en els de lleure, tot combinant-la amb el tren. És un projecte transversal i inclusiu, on, a més de gaudir, aprenem a circular en grup, respectant les normes de circulació, als vianants i a la resta de vehicles. Per afavorir la inclusió, ens desplacem assossegadament, al ritme del més lent, i com la vida està fora de l'institut, integrem l'aprenentatge al seu context. Això ho aconseguim despertant la seva curiositat pel món que els envolta. Tot plegat, descobrim que la bicicleta és un mitjà de transport sa i ecològic. Creem consciència, fem-nos sostenibles. Moltes gràcies.